Les comarques de Tarragona són per a mi un dels territoris més fascinants del nostre país. Crec que són com un llibre obert. De Tarragona a Reus, de Falset a Montblanc, i passa tota la història de Catalunya, des del passat més remot fins al més recent. El que us proposo en aquesta minissèrie és precisament fer-hi un recorregut en el temps. I què hi veurem? Els moments de canvi i de transformació. El perquè dels paisatges, del medi natural, de les ciutats i dels pobles, de la gent. Acompanyeu-me, doncs, en aquesta aventura i veureu com la història us parla. Vegueu Tarragona en el temps també vosaltres. Animeu-vos a descobrir aquestes terres, aquests llocs. Benvinguts al món de l'Àlef. Des d'aquí, al Coll de Lilla, es pot veure molt fàcilment com el Camp de Tarragona és una de les regions de Catalunya amb més sentit geogràfic. Primer de tot, és una gran plana, entre la Serra del Prelitoral, a un costat, i la Mar Mediterrània a l'altre. Al nord hi trobem el Penedès i el Garraf. Al sud, les muntanyes de Prades, i si seguíssim, podríem arribar fins al Delta de l'Ebre. La seva ubicació privilegiada, la proximitat amb el mar, la fertilitat i l'accés a rius i torrents com el Gaià o el Francolí, ha fet que aquesta zona sigui una de les que ha tingut una activitat històrica més intenses, on s'hi han instal·lat més pobles i on han passat fets històrics més importants per al nostre país. Així, a grans trets geogràfics, ens podem identificar com el Camp de Tarragona hi devien venir els romans pel mar, els àrabs pel sud, i els cristians, el que seria el Comtat de Barcelona i els territoris del Principat de Catalunya, des del nord. El recorregut històric que comencem avui aquí al Coll de Lilla ens portarà per aquesta zona, però no només per aquesta zona. També anirem al Penedès, anirem a la Conca del Barberà i anirem al Priorat, a la zona de la Serra del Montsant. Per què farem això? Doncs perquè el Camp de Tarragona junt aquestes regions amb el temps s'han configurat un espai de centralitat que els ha estat propi. Els fets que han passat en un lloc com a l'altre han estat profundament connectats. Tan connectats que ens serà fàcil teixir una certa relació i una certa complicitat entre els fets que explicarem. Per començar la nostra aventura, agafem la carretera que ens porta cap al sud, entre els cultius i els boscos de pi mediterranis que encara podem trobar en terres de l'interior, i trobarem els vestigis d'un poble molt antic. Hem anat a buscar l'origen i l'hem trobat aquí. A vegades, trobar les restes del nostre passat més remot, dels temps més antics en els que vivíem en un lloc, podem trobar aquestes restes en les nostres ciutats, en els llocs on vivim. A vegades, però, són en llocs on ara no hi viu ningú. Precisament per veure un exemple d'això, hem anat aquí, al marge sud del Camp de Tarragona, al Priorat, al terme municipal del Mas Roig. Per arribar-hi fa falta fer una bona excursió. Trobarem un dels poblats prehistòrics més ben conservats de Catalunya. Ens dirà bastantes coses sobre el nostre passat més antic i trobo que és una bona manera de començar aquest viatge per les terres de Tarragona, a través de la història. Per entendre el jaciment de Puig-roig, cal pensar en com devia ser l'època en què sorgeix. Ens trobem en un moment on la cultura neolítica es consolida i, com en tants altres llocs del món, evoluciona. Viure en un lloc permanent ja no devia ser tan estrany, a diferència del paleolític, que és d'on venien i on ser nòmada i alimentar-se del que podem trobar de forma més immediata és el més freqüent. Ara, ens guanyem la vida de forma diferent gràcies a l'agricultura, la gran innovació. I a més, en el moment del Puig-roig, dues innovacions molt relacionades amb l'agricultura marquen de nou el canvi. Una innovació és tècnica, l'altra és social. Una és l'ús generalitzat dels metalls. L'altra és la consolidació d'un nou estil de vida, l'estil de vida urbà. En què ens hem de fixar en aquest poblat? Es tracta d'una comunitat que probablement estava començant a treballar a la terra. Devien escollir aquest lloc per la fertilitat de l'entorn, perquè era un lloc estratègic des d'on protegir-se i perquè la zona propera era rica en materials que anaven molt bé pel tipus de societat que es va establir aquí.
accés a argila per construir les cases, accés a pedra, inclús accés als minerals, amb la que fer les primeres eines amb les que treballa la terra, amb les que construir les cases. A partir d'aquest moment, l'ús dels metalls cada cop serà més freqüent, igual que la formació de comunitats humanes més complexes. Són dos processos que canviaran el món per sempre. En altres llocs del món, de fet, en el moment del Puig Roig, aquesta evolució del neolític ja havia donat peu a grans civilitzacions, mentre que aquí, a Catalunya, el ritme era més lent. Es tracta, doncs, d'una comunitat petita, on ningú era desconegut de l'altre i on la relació amb la naturalesa era encara fonamental. Una cosa tan senzilla com un carrer. Un carrer ens diu molt de com devia ser aquest poble. Un carrer força petit. Hi devien càpiga com unes 2 persones, una comunitat petita, que probablement es definia per una forta solidaritat entre els seus membres. Cap al moment que es calcula que el poblat deixa d'estar habitat, el territori català ja ha fet front a un nou procés de transformació. Es consoliden noves entitats polítiques, molt més grans i complexes que la d'un sol poble com era el Puig Roig. La millora de la producció agrícola convergeix amb l'aprofundiment del comerç, que afavoreix tant el contacte com el conflicte entre territoris i pobles que ara també provenen de més lluny. És el temps de la cultura ibèrica, que té, en el cas de Montblanc, un vestigi molt important. Al centre, a la muntanya de Montblanc, hi ha el Pla de Santa Bàrbara, que és un lloc on s'han trobat vestigis d'un poblament ibèric de la cultura dels cessetans o cossetans. El cert és que no se'n sap massa dels cessetans. Sabem que la cultura a la que pertanyien, la cultura ibèrica, estava estesa per tot el territori català i el llevant de la península ibèrica. A Catalunya, els íbers es diferenciaven per pobles que tenien com zona d'influència. El domini dels cessetans, que estaven a Montblanc com estaven a altres zones de l'actual província de Tarragona, es delimitava a l'oest amb els ilergetes, que estaven implantats a la vall del Segre, al sud amb els ilercabons, que estaven a la zona de l'actual Terres de l'Ebre, i al nord hi havia els laietans i els lacetans. Els cessetans, com la resta de pobles íbers, ja comptaven amb grans pobles emmurallats. Havien desenvolupat, a més, tècniques agrícoles i una forma de treballar el metall més complexa. Comptaven amb una llengua pròpia, amb un art propi, i comerciaven amb pobles de l'exterior, els grecs, els fenicis, els cartaginesos i els romans. El que ens diu aquest lloc, el Pla de Santa Bàrbara, és que era un assentament ibèric en una posició bastant estratègica. Hi havia cases, però no eren de dimensions massa grans, és una cultura de finals de l'edat del ferro, que es va trobar ben aviat amb els romans i que va seguir existint amb els romans que venien de la costa, inclús comerciant. I de fet, al Pla de Santa Bàrbara es van trobar força mostres de terrissa romana. Val a dir en aquest punt que les restes que podem observar avui al Pla de Santa Bàrbara són majoritàriament les del castell medieval que va ocupar aquest lloc. Tot i així, val la pena imaginar com devia ser el poble ibèric de Santa Bàrbara, no tant en l'apogeu de la cultura ibèrica, sinó en el moment de la seva assimilació per la cultura romana, que després de les guerres púniques, al segle III abans de Crist, acabaria tornant-se en predominant a Catalunya com veurem d'aquí poc. A l'actual Montblanc, hem d'imaginar com aquest poble ibèric començaria a participar de forma intensa en el món romà i acabaria integrant-se progressivament en el seu mode de vida, comerciant-hi, comprant els productes, utilitzant la llengua. La cultura ibèrica, pròpia de la nostra terra, acabaria per integrar-se en la cultura del que era l'invasor. Si Tarragona és especialment reconeguda per algun fet històric al nostre país, és per haver estat el centre neuràlgic del procés de romanització. Després de vèncer el seu enemic cartaginès, els romans implantaran la seva base de poder a la península aquí. De cop, pobles com el de Santa Bàrbara o bé seran conquerits o bé absorbits per aquest procés de romanització irresistible, que significa essencialment passar a formar part d'un nou mode de vida, completament diferent, que és el romà. El primer emperador, August, és una figura central en aquest procés. És un dels grans valedors de la Tarragona romana. Després de la seva prolongada estada a la ciutat entre l'any 26 i 25 abans de Crist, August impulsa un gran canvi urbanístic a Tarragona, que reforça la centralitat política i administrativa de la ciutat, alhora que li donen noves infraestructures que encara podem veure avui. És més o menys després de l'estada d'August a Tàrraco
que la ciutat comença a desenvolupar-se fins a les seves màximes cotes, quan Tàrraco arribarà a ser una de les ciutats més grans de tota la península ibèrica. Just a darrere nostre ens hem d'imaginar el que devia ser el temple d'August, el principal edifici de la ciutat, on avui hi ha la catedral de Tarragona, i si anem baixant cap aquí. L'altre gran edifici d'aquesta època és el Fòrum Provincial. Penseu que en August la ciutat de Tàrraco es consolida com la capital de la regió més gran de tota la Hispània, la Hispània Superior o Tarraconense. Amb aquesta capitalitat, la ciutat necessitava un fòrum molt més gran que ocupava tot aquest espai del centre per on estem anant ara, i devia ser això, un gran espai públic i per on els ciutadans de Tàrraco de llavors devien discutir sobre una gran quantitat de temes. Temes relacionats amb l'administració pública, amb el comerç. El que també em sembla fascinant dels fòrums d'aquesta època és que anéssiu on anéssiu de l'imperi, tots eren més o menys el mateix. Us podíeu orientar arribant potser pel port de Tarragona, llavors, i dirigint-vos cap a la part alta i trobaríeu el fòrum, que era com, imagineu-vos, no? En el seu moment, una certa globalització d'aquest territori de l'imperi romà. Tots els fòrums similars, tots dedicats a administrar el territori d'una forma descentralitzada i al mateix temps formant part d'un imperi. Passejar per Tarragona ens permet imaginar com devia ser viure el procés de romanització en una gran ciutat de l'imperi. Però com era aquest procés en el territori rural? De quina forma havia canviat el món dels pobles del Puig-roig o de Santa Bàrbara? Les restes arqueològiques de la vila romana de Barenys, a Salou, ens donen un bon exemple de com devia ser veure la transformació del Camp de Tarragona a partir de l'arribada dels romans. La vila romana de Barenys és un lloc on s'han trobat dipòsits i altres espais per produir-hi de forma més o menys massiva dos dels productes que defineixen la romanització: oli d'oliva i vi. Veiem, doncs, que els productes que encara ara defineixen la producció agrícola del Camp de Tarragona ja ens l'havien portat els romans fa més de 2.000 anys. El que és interessant d'aquesta vila, a més, és que no només s'han trobat els cellers on devien produir aquest vi, sinó que també s'ha trobat un forn on es produïa terrissa, on s'hi produïen els recipients amb els que emmagatzemar aquests productes i d'alguna forma poder-los portar, ja fos a la ciutat de Tarragona, a Tàrraco, com inclús exportar-lo. Recordem, de fet, que la península ibèrica era un dels grans productors, si no el que més, durant bona part de l'imperi, d'oli i de vi. La romanització, doncs, no passava només a les ciutats. El territori agrícola del Camp de Tarragona també va jugar un paper central en aquest procés. I què més estava canviant amb els romans? Un altre procés que cal destacar és, sense cap mena de dubte, la revolució tecnològica i la de l'enginyeria, que permetia erigir, per exemple, aqüeductes com el de les Ferreres, avui encara en peu a les afores de Tarragona. El primer gran efecte de l'aqüeducte, el que significa, és que amb l'arribada dels romans per primer cop al nostre país, estem modificant la naturalesa pel nostre propi profit. Tenim les eines, tenim el coneixement, tenim les tècniques per portar aigua a les ciutats, per transformar radicalment el món, el nostre món. Entre els matolls, entre els arbres, hi veiem una estructura humana que s'ha mantingut en peu durant 2 mil·lennis. És una autèntica revolució que ens porten els romans i que podem trobar en el cas dels aqüeductes, com podem trobar en el cas, per exemple, de les carreteres que connecten Tarragona, que connecten la Catalunya romana amb tot l'imperi. Des de Roma, fins a Grècia, fins a Turquia, on vulgueu anar, podeu anar-hi amb una carretera romana. L'altre gran efecte de l'aqüeducte era el que permetia sustentar un cert tipus de vida urbana, on es podia mantenir l'abastament d'aigua potable d'una gran població com Tàrraco, però no només a nivell d'aigua potable, sinó també de totes les instal·lacions que depenien de l'aigua a la ciutat, com eren les termes, i que depenien d'això, de poder disposar d'aigua corrent, d'aigua potable. Les ciutats, l'explotació agrícola, el comerç, l'avenç tecnològic... Tot havia portat a l'imperi a les seves màximes cotes d'esplendor. Però la història sempre ens mostra que en aquests mateixos moments d'esplendor hi ha l'origen de la decadència. Per mi l'amfiteatre de Tarragona, aquí darrere, ens ajuda a entendre perquè el món de l'imperi romà va començar a caure, va començar a entrar en decadència. L'amfiteatre ens diu d'una societat que depenia, ciutats que depenien d'entreteniment constant per mantenir la seva població contenta, una població al final molt lúdica que n'havia fet de l'espectacle el seu mode de vida diari. A més, com podeu observar, just al mig de l'arena
hi ha una forma que no sembla massa pròpia d'un amfiteatre. Té una forma de creu, i és que aquí s'hi va acabar construint una església ja cap al final de l'època romana. Una església en honor al sant Fructuós, que va ser martiritzat aquí, a l'arena de Tàrraco. Ens diu, doncs, aquest fet d'una societat que canvia, d'una societat que passa de reprimir els seus enemics interiors a fer-los part central de com es defineix, de qui és aquesta societat, no? 2 segles després de l'estada d'August a Tàrraco, el món romà entra en un període de decadència prolongada. El món de les viles romanes prendrà cada cop més importància i autonomia, en detriment de les ciutats, altrahora centrals, que ara han d'aixecar murs més forts per protegir-se. Tarragona i la resta del territori ben aviat passaran a formar part d'un nou món. Això, però, és una altra història, que veurem en el proper capítol d'aquesta sèrie.